Dos joves deltebrencs entreguen 1.300 euros a la taula de consens del Delta obtinguts a través de la venda de polseres solidàries. Els impulsors de la iniciativa, batejada amb el nom de Jo també soc Delta, són Nico Gómez i Karen Vallepérez, qui també han treballat en l'edició d'uns vídeos de conscienciació sobre la fragilitat de l'ecosistema deltaic. Aquest diumenge a la matinada s'ha incendiat a Poblenou del Delta la teulada d'una barraca de canyís. No hi ha hagut cap persona ferida i els bombers de la Generalitat han pogut extingir el foc sense complicacions. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat 5 dotacions del cos. Deltebre ha constituït oficialment el Consell de Defensa Deltebre Territori, un òrgan que neix amb l'objectiu de sumar esforços per a fer front a les amenaces de l'ecosistema deltaic, juntament amb la taula de consens. El conformen una quarantena de representants de diferents sectors i el seu delegat serà Marc Bertomeu, jove agricultor del municipi. L'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja posa en marxa dos punts de recàrrega per a vehicles elèctrics al municipi, un situat al costat de l'Ajuntament i l'altre darrere de la Biblioteca Francesc Balaguer. La iniciativa forma part de la xarxa de l'Aliança de Municipis. Oberta la preinscripció per a cursos formatius a la Ribera d'Ebre d'àmbits com l'agricultura especialitzada en poda, la gestió de cellers i molins d'oli o la construcció. Una iniciativa del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre que té com a objectiu donar resposta a les necessitats del mercat laboral de la zona. Les formacions estan 100% subvencionades pel SOC, el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. A la Ribera d'Ebre encara una desena de municipis oferiran activitats en el marc de la floració d'arbres fruiters a la comarca. Aquest espectacle visual es produirà aproximadament al llarg de les dues primeres setmanes del mes de març i, com sempre, s'espera que aplegui un gran nombre de visitants.